Les imatges de les rues de Carnestoltes sempre són agraïdes de recordar. És per això que us hem preparat un recull d'imatges del 1987, quan el Carnestoltes baixava estratègicament de la teulada de l'Ajuntament per ser cremat. Són imatges de totes les escoles disfressades i acaben, com cada any, amb el rei cremat a la foguera. Evidentment, aquest cap de setmana, arreu de Catalunya i arreu del món, s'ha celebrat el Carnaval. A moltes poblacions, doncs, el Carnaval encara dura i es mantindrà doncs, fins dimarts o ben bé fins dimecres. A Cardeu, que som més modestos en la celebració del Carnaval, vàrem tenir el dia fort ahir diumenge. Carnestoltes és un període de temps de gran llicència en els costums i d'amplíssima llibertat en el qual surten a relluir els costums i les festes d'ordre més divers. Una de les característiques d'aquest moment de l'any és la gran llibertat i tolerància a la crítica i a la sàtira fetes amb tota desinvoltura i amb la llicència més atrevida. El senyor i la senyora Carnestoltes van arribar a Cardedeu el divendres passat. Per això, els nens de les escoles varen sortir al carrer fins a la plaça de Sant Joan ben disfressats per tal de fer-li una bona rebuda. Hi havia xinesos, indis, princeses, cowboys, pallassos, totes les estacions de l'any, astres, una cuca molt llarga i moltes coses més, juntament amb l'alegria de tots. Després del pregó de benvinguda, els carrers de Cardedeu van ser testimoni d'un gran aconteixement. Diumenge al matí, fantasmes, princeses, fades, dimonis, supermans, pallassos, bruixes, van fer un passacarrers per tal de retre l'últim homenatge al senyor Carnestoltes. El senyor Carnestoltes es va passejar per als carrers de Cardedeu envoltat de gegants mentre els gallers i una orquestra anaven amb els seus compassos musicals atraient a tots aquells que volguessin seguir-los. Després d'un llarg recorregut per als carrers de Cardedeu, en arribar a la plaça Joan els es va procedir a la cremada Carnestoltes, i amb ell la disbauxa dels darrers dies deixant el següent testament. Carnestoltes ha dictat un testament que no es pot tornar a fer gresca fins d'aquí l'any vinent.
Si éreu fans de la sèrie de TV3 Secrets de Família, us transportarem per uns moments a aquell 1995, recuperant una entrevista a l'actor de Granollers, Pep Planas. Ha plogut molt des de llavors i ha participat en d'altres serials, com ara Estació d'Enllaç, El cor de la ciutat o Vent del Pla. No, no, encara que ho sembli, no ho és. No és una agrupació coral ni un concert. Simplement és una mostra dels cants que acompanyaran l'obra de teatre El rei Joan, que s'estrenarà dijous que ve dins de les activitats del festival El Grec. L'escenari, el Convent dels Àngels. I un dels protagonistes, Pep Planas. Sí, sí, Pep Planas, o l'Aleix de Secrets de Família, com vulgueu. Pep Planas, de 31 anys i nascut a Granollers, està molt vinculat a Cardedeu, perquè durant 4 anys va estudiar a l'antic institut, situat a l'escola Dolors Graners. Ell recorda gratament aquella època d'estudiant i ens va avançar que la seva vocació d'actor segurament va començar a la nostra vila. Sí, bueno, jo he guardat amics de Cardedeu, potser a Cardedeu també venia amb una penya, diguéssim, de molta gent de Granollers, que ja potser érem amics d'escola d'abans o amics de famílies d'abans i així. I jo he guardat amics de Cardedeu i amics que ja estan, que també estan dintre del teatre, però jo diria que una de les coses que és curiosament on te vaig començar a fer teatre amb més, amb aquesta il·lusió, va ser Cardedeu. És a dir, que va ser a través d'un taller a l'institut que vaig dir, ostres, això m'agrada molt, i vaig anar a veure un director de teatre amateur de Granollers que havia vist li havia vist fer alguna cosa i que m'havia agradat molt, i vaig dir, jo m'agradaria fer això, i va ser arrel de fer un treball a l'escola de Cardedeu. I jo recordo coses molt divertides, perquè a l'època dels 14 als 18 anys és fantàstic, aleshores la vaig passant allà i vaig conèixer gent molt maca, que han sigut amics ja per sempre, i així. Vull dir que jo en tinc molt bon record. Així doncs, es podria dir que la teva trajectòria com a actor va començar a Cardedeu? Es pot dir d'alguna manera, perquè la primera vegada que vam fer l'espectacle aquest, que es deia Cap Cap Pla, Cap al Cap del Replà, que havia dirigit el Frederic Roda Fill, el vam fer a Cardedeu, i després el vam venir a fer a Granollers i així, però vull dir que una de les guspires que se'm devia encendre va ser a Cardedeu. Durant els propers dies podrem veure un Pep Planas interpretant un personatge molt diferent al que estem acostumats per la televisió. Ell fa de Lluís el Delfí, fill del rei Felip II Augustus, en una obra molt pensada i treballada pel director Càlix Tobieto. Jo faig el paper del Delfí de França, és a dir, hi ha una mica com dos bàndols, hi hauria gairebé com tres bàndols, és a dir, hi ha l'Església per un costat, però sobretot és les pugnes entre Anglaterra i França, en un moment on sempre s'estaven barallant, no? Aleshores, hi ha el rei Joan, que és el rei d'Anglaterra, en principi usurpador d'aquest poder, i hi ha el costat francès, que és el rei Felip, Felip de França, i jo sóc el fill de Felip. Aleshores, se li dona el nom de Delfí, que en l'època, en el 1200 encara no, el terme Delfí no existia, però està escrit a l'època del Shakespeare, doncs ja va incorporar aquesta, doncs aquest, la terminologia de Delfí de França. Llavors és un personatge que està una mica sempre a l'ombra del seu pare. Ell va començar a regnar, històricament és bastant fidel l'obra. El cronològicament no correspon, perquè els esdeveniments passen molt més de pressa del que és el que va passar amb la realitat, que va ser en 20 i escaig d'anys, però és bastant fidel a la realitat. Aleshores, la relació que hi havia del pare i el fill era un fill que va seguir l'educació pròpia d'un príncep, amb tota l'iniciació a la cavalleria, etc etc. Però el pare, degut que en aquella època sempre hi havia els fills que sorbaven amb els pares i que intentava agafar el poder, i que amb ell el poder li tardava de venir, perquè ell va regnar a partir dels 36 anys, em sembla, que és una edat molt tardana per un rei, per començar a regnar. Aleshores, doncs, històricament se sap que el rei temia una mica el que pogués passar amb el príncep, tot i que era una persona d'una conducta molt estricta i molt rigorosa, no? Aleshores, aquí l'obra explica el moment on ell encara està sota una mica el poder del pare i està molt esborrat al darrere d'ell, fins que el casen amb una neboda del rei d'Anglaterra, i degut a les possibilitats que tenia d'accedir al tron usurpat per el rei Joan d'Anglaterra, ell
es llença també a la conquesta d'Anglaterra. I aquesta és la segona part del personatge en la qual ell es creu realment que serà rei i vol ser rei i l'ambició i el poder fa que es corrompeixi una mica a nivell de lo que havia sigut la seva ideologia més estricta i la seva fe a la religió. I un cop està apassionat, diguéssim, amb aquesta ambició, és capaç de transgredir qualsevol cosa i de passar de per sobre de qui sigui. Com interpretes aquesta ambició? Com l'interpreto? Quines tècniques fa servir per el que explicaves d'una persona que vol aconseguir una cosa molt puntual i que vol aconseguir una meta, no? Com hi ha de ser molt ambiciós. Home, jo crec que jo sóc ambiciós i jo crec que tothom dintre de si mateix té un potencial del que és l'ambició, l'ambició que no vol dir l'ambició dels diners, no vol dir l'ambició en aquesta feina doncs, del reconeixement, que de tot això hi pot haver, eh? Però vull dir, no em refereixo que només sigui ambicions d'aquest tipus, sinó l'ambició de millorar en la vida, l'ambició de ser estimat. Hi ha molt tipus d'ambicions, de coses per les quals es lluita i en les quals apuntes ben alt, perquè vols arribar, vols ser feliç. És a dir, tot això, jo penso que tothom pot ser ambiciós a aquest nivell i jo ho sóc molt amb el sentit de que vull arribar a coses, vull millorar, vull anar endavant. Aleshores, aquesta mateixa ambició és una ambició que la pots trasplantar a qualsevol cosa, no? Aleshores, l'ambició en un text de Shakespeare és una ambició molt més gran, molt més desmesurada, perquè a part que està condensat i que està explicat així, era un moment on els sentiments eren, en aquest tipus d'obres, són sempre gairebé una mica èpics, no? Són més grans. Aleshores, això s'ha d'engruixir amb barreges d'altres coses que no són només ambició, sinó hi pot haver-hi orgull, hi pot haver-hi moltes altres coses que s'hi afegeixen, no? La trajectòria de Pep Planas dins del món del teatre és força interessant. Després d'estudiar a l'Institut del Teatre de Terrassa, va tenir l'oportunitat de treballar amb la companyia Flotats i d'aquesta forma va intervenir en obres tan famoses com Cyrano de Bergerac. Pep considera Flotats com el seu mestre. Moltes coses, moltes coses. Jo diria que és una mica això, és realment vaig descobrir l'ofici professional. Jo havia conegut en tant que passió pel joc, per la interpretació, per la diversió, per viure unes situacions, però no coneixia el que era realment el treball ni el que necessitava, ni el que requeria d'un mateix i de formació. I amb ell vaig descobrir totes aquestes coses i dintre d'elles doncs, el rigor en el treball, l'exigència en el treball, aquesta ambició també en el treball per al respecte mateix que tens en els textos i en l'ofici. I també això dels textos perquè una mica jo he seguit i la part que m'interessa del teatre és el teatre de textos, és on te disfruto més i el que m'agrada no a partir d'un text descobrir tota una altra cosa i poder explicar una història. Que quan la llegeixes la veus només apuntada i que quan es presenta al públic és una cosa viva i que té que commoure en principi. No? Aleshores, el treball sobre el teatre de text també, tot, jo crec que va ser una mica l'iniciació en tots els sentits i el descobriment. Durant la presentació de l'obra del rei Joan, moltes eren les cares conegudes que van presenciar la roda de premsa, tant com a públic, com és el cas de Sílvia Marsó, o com a propis actors d'aquesta història de Shakespeare, com és el cas de Carles Canut, que fa d'Obert, Bingo Ràfols, el rei Joan en ficció, i Montserrat Salvador, que és la reina Elionor. T'has portat bé amb mi, però això no vol dir res. Fins fa 3 dies no sabia qui eres. Aleix, no sé de què em parles. No m'ho posis més difícil. M'imagino que devia ser un secret entre vosaltres tres. I tant de bo no l'hagués sabut mai. Però no cal que fingeixis més davant meu. Sé que ets el meu pare. Però ja t'ho he dit. Això no canvia res. Que això? Ah.
Aquí podem veure unes escenes de secrets de família. L'Aleix està passant per uns mals moments perquè ha descobert que el seu pare no és l'Albert, sinó el que ha estat sempre el seu tiet, en Narcís. Home, s'ho està prenent molt malament perquè és una decepció, és a dir, per una persona que tenia una gran confiança en la vida d'alguna manera i un esperit humanitari és a dir, tant per la vocació com per l'actitud que té amb la família i amb els amics, vull dir que és una persona que en principi vol fer confiança a la gent, tot d'una es veu que l'han enganyat inclús a casa seva i que tota la vida ha estat enganyat i que la seva mare descobreix que és capaç de marxar amb una altra persona i d'abandonar el seu pare en una situació així, és una cosa inverosímil, no? Que dius, però on estic? Què m'està passant? He viscut enganyat sempre o què passa? Llavors vull dir, està passant un moment delicat. Hi haurà algun canvi amb la vida de l'Aleix a partir d'aquí? Jo crec que sí. Jo crec que noto que sí. Vull dir, hi ha coses que encara no... Jo no les sé perquè no sé com anirà, però vull dir, evidentment la seva actitud a la vida, jo per mi, no podrà ser la mateixa d'abans. Teatre i televisió, dues activitats que formen part de la vida de Pep Planas. Però com compaginen les dues feines? Es canvia el xip? Sí, bé, jo crec que el problema no és ben bé de canviar el xip, sinó el problema és del treball, l'elaboració. És a dir, el moment de la realització és més fàcil diferenciar els personatges, perquè són molt, molt diferents. Però en el moment de l'elaboració necessiten dedicar-hi hores de pensament, d'informació, de búsqueda, sobretot amb el que és el teatre, em refereixo. I llavors, això sí que costa a vegades de tenir la disponibilitat d'energia i mental per després d'una cosa passar a una altra i a fer l'esforç d'estar creatiu a l'hora d'imaginar, a l'hora de buscar. Això sí que costa, i em costa i és feixuc, perquè la televisió demana un treball immediat. És a dir, tu tens un text i l'endemà el fas. I hi ha una prioritat, perquè no pots negligir això, ho has de fer l'endemà. Aleshores hi ha un treball com molt concentrat que has de fer, i el teatre necessita un altre, el teatre és a llarga distància, és a dir, sempre saps que tens 2 mesos i comences a estructurar l'energia per una cursa llarga, no? Aleshores hi ha com una interferència diària d'una cosa que no et deixa que aquesta energia que tu tens projectada et quedi com tallada a mig camí perquè estàs fent una altra cosa. Jo no sóc partidari de fer dues coses alhora, dues coses o dos mitjans. Jo penso que potser dues obres de teatre, és a dir, estar fent una funció i estar assajant una altra, és una cosa que es pot fer. Bé, perquè tu ja tens, és a dir, no necessites tanta energia mental, necessites una energia física, però el personatge que ja tens fet al vespre no necessita el treball intel·lectual, no? En canvi, la preparació d'un personatge sempre necessita molt treball d'imaginació, de disponibilitat, encara que sigui de passejar-te, però necessites estar pensant. Llavors, doncs, la televisió costa de compaginar. Però fora de la ficció, en Pep Planas ni viu a Girona ni ha estudiat medicina. És un granollerí resident a Barcelona, dedicat al món de la interpretació, que va llançar aquest missatge per tots els cardedeuencs. Home, jo la primera cosa que els diria és que m'agradaria molt que, a part de la televisió, si alguns ho segueixen, doncs que em faria molta il·lusió que vinguessin aquí al teatre a veure l'espectacle aquest del Rei Joan i que vinguessin al teatre en general, que jo crec que hi ha moltes coses a descobrir, penso que moltes vegades el teatre ha estat molt menys valorat i es té una imatge una mica associat amb cultura, amb el sentit feixuc, no? I que jo penso que és un món a descobrir, un lloc on en principi han d'anar s'hi va perquè et passin coses, no? I que et commoguis i que... I aleshores jo els diria això, doncs que m'agradaria molt que vinguessin a veure l'espectacle. Doncs gràcies, Pep, per haver-nos concedit aquesta entrevista. A vosaltres. I ja ho sabeu, el Pep us convida a que us inicieu amb aquesta aventura del teatre.